Les xifres de l'operació Dragon Ball són voluminoses. S'han dut a terme 32 detencions, s'han practicat 42 escorcolls i s'ha evitat la introducció al mercat de més de 94.000 dosis de cocaïna i MDMA valorades amb més de 4 milions. També s'han immobilitzat 15 propietats d'alt nivell a Eivissa valorades amb 22 milions i s'han bloquejat 116 comptes corrents. En l'operació s'han desarticulat dues organitzacions criminals, una d'origen italià vinculada a l'Andrangheta i una altra albanesa, amb dues violentes que invertien els seus guanys en propietats immobiliàries a Eivissa. Hi han participat 400 agents de la Guàrdia Civil que han comptat amb l'ajuda de la policia italiana i l'Europol. La droga procedia directament de Sud-amèrica i es distribuïa a Itàlia, França i Espanya en cotxes i embarcacions. Part del material s'ocultava en amagatalls dels boscos d'Eivissa. Amb els 18 quilos de metamfetamina es podrien haver fabricat 72.000 dosis de MDMA o 870.000 pastilles d'èxtasi. També s'han confiscat 4,5 quilos de cocaïna, 600 plantes de marihuana, 3 armes de foc, 330.000 euros i una vintena de vehicles de luxe. A Eivissa s'han fet la gran majoria de les detencions, 28 de 32, la resta han tingut lloc a Màlaga i Tenerife. Dels 28, 16 han estat enviats a la presó acusats de pertinença a banda criminal, tràfic de drogues i blanqueig de capitals.